L'eliminació de la Fira de l'Embotit, la Fira Orígens, Olot per Dos i el Festival Veus ha tingut diferents reaccions pels grups polítics a l'oposició de l'Ajuntament d'Olot. Des d'Esquerra Republicana consideren que no poden valorar la decisió anunciada per la Regidoria de Promoció Econòmica, perquè no disposen de cap estudi sobre el retorn que tenien els esdeveniments per a la ciutat, malgrat que ho havien demanat de forma continuada amb anterioritat. És a dir, si tu et passes 5-6 anys fent una fira, la pots treure sense cap justificació, aquella fira era o no era important, deixava o no deixava un impacte a la ciutat. Si el deixava, perquè ara la traiem, i si no el deixava, perquè no l'hem tret abans. Per tant, tot plegat crea una sensació de, bueno, de no tenir aquest projecte de ciutat que nosaltres reclamem. Pel PSC, la decisió va en consonància amb la seva proposta de canviar el caràcter anual d'alguns esdeveniments per celebrar-los cada 2 anys. Tot i així, es podia haver plantejat també augmentar la implicació dels privats en alguns actes com l'Olot per Dos. Nosaltres ja fèiem algunes propostes en el nostre programa, com era passar algunes fires bianuals o algunes activitats que es feien a l'Ajuntament, com el sismògraf o altres activitats, doncs podien passar cada 2 anys i no passava res i així es tindrien més diners per fer inversions a la ciutat. La CUP, per la seva banda, veu bé que el Festival Veus deixi de dependre de promoció econòmica, tot i no entrar a valorar la seva supressió. Això sí, no entén com s'ha optat per eliminar la Fira de l'Embotit, quan altres fires no tenen cap vinculació amb el territori. No entenem que es tregui la Fira de l'Embotit, que és una fira que la societat de la Garrotxa s'aprecia, que està consolidada, que no tenia un cost desproporcionat, i en canvi es manté la Fira de l'1 de maig, que és multisectorial i que és un dia, que és el dia dels treballadors. On sí que coincideixen els diferents grups és lamentar que es conegui la decisió de l'àrea de promoció pels mitjans de comunicació, 24 hores abans de conèixer els detalls de la proposta del pressupost d'Olot. Per la CUP, treballar així conjuntament amb l'equip de govern és molt complicat.